tablas redondas como esta son las cosas que hacemos por la dramaturgia contemporánea y que llevan muchísimo esfuerzo. De profesora solamente tuve 3 mujeres, maravillosas las 3. Una de ellas se preocupó, en dramaturgia contemporánea, se preocupó de buscar dónde estaban las mujeres de la dramaturgia contemporánea. Y tiene que ser algo más allá también de un programa aislado que hace una profesora en un momento dado, ¿no? Tiene que estar también contemplado. En los estudios, en lo educacional es básico. Es básico que se empiecen a cambiar también criterios educacionales. De hecho, yo hubo un momento en mi vida que me di cuenta que dije, ostras, voy a mirar mi biblioteca y es que el número de libros escritos por hombres era muchísimo mayor, incesantemente mayor que el de mujeres. Y me preocupé en formar una biblioteca paritaria. O sea, me molesté en buscar autoras. Y me molesto en mis clases, cuando doy clases, en que haya una equidad también entre autores y autoras que estudiamos. Tiene que salir a concurso público esas direcciones y que entre los criterios tiene que ser inexcusable el criterio de paridad. Que en sus programaciones haya paridad. No puede ser solamente un mismo tipo de discurso. Tiene que haber muchas dramaturgias distintas conviviendo y eso tendrá que estar reflejado en los teatros públicos. Eso cuanto menos en los públicos. En los privados haría recomendaciones. Sobretot com a directora, com a autora amb qui escrius i qui s'ho llegeix potser no sap qui ets, però com a directora sí que notava molt que molts cops sentia que imposava poc respecte per ser dona i per ser jove. Crec que això deu passar en bastants més àmbits, però pel que fa a la direcció escènica sí que passa, i també en la dramatúrgia. Prioritzar el talent, prioritzar certàmens on les obres puguin ser anònimes, plataformes com Temporada Alta on el públic vota i sense saber qui és l'autor de les 2 obres que s'ha vist en el torneig de dramaturgia. Estic d'acord amb el que comentàvem abans amb la Bet i el que ara deia l'Eva, de poder fer un 40-40% en les programacions, per exemple, i el 20% restant depenent homes o dones en funció del talent. Sempre procuro que els textos que proposo hi hagi textos femenins en la mateixa proporció. Aquest any, per exemple, hem fet un descobriment d'una dramaturga, és Laia Alsina, que és una emergent que encara no ha acabat l'Institut del Teatre i jo ja l'estic proposant per als alumnes de primer perquè puguin treballar-la. I després la feina grossa, si tu em dius a la feina per la dramatúrgia femenina, doncs suposo que vull dir declarar anticonstitucional, declarar antidemocràtic la monarquia i després la resta. Clar, és que són 2 institucions que diuen que són homes directament, després ens estranya que matin dones i que les dones estiguin a un nivell sota. Ho proposarem. Les dinàmiques sempre esperen que les dones en general cedim, no contestem, no ens reivindiquem. Ens han ensenyat una mica a renunciar i a ser les que no creem el conflicte, no crear el conflicte. I penso que això ho tenim molt ficat entre nostre i jo no penso que crear el conflicte sigui la solució, potser és una tercera via, perquè és com si no connectessin amb el que tu escrius, quan en realitat podem connectar perfectament. Hi ha aquesta sensació de no connexió. I per això sobre ser programadors, que penso que la solució seria que els programadors fossin dones, una cosa senzilla com aquesta, o que en els jocs de poder hi haguessin dones, jo sí que penso que hi hauria molt més diàleg, hi hauria una mentalitat més oberta cap a acceptar obres d'homes o de dones en els nostres teatres. La qüestió és que ho diguin que no sabem que si és una dona, que ho diguin com si fos una cosa... El tema es que si no está resuelto lo de la paridad, si no está resuelto lo de la igualdad, si esto es un problema que está ahí, todo el rato los criterios y los perjuicios sobre si eres una mujer están como una espada de hombre sobre tu cabeza, no estás escuchando tu voz como, o sea, yo creo que tengo que pensar, yo o el público va a pensar ser una mujer o ser una mujer, una tiene que hacer su obra, simplemente, sin esa policía y esa censura y ese miedo a qué van a decir. Discriminación positiva es cuando una persona tiene una serie de minusvalías a la hora de realizar un trabajo. Entonces, ante
currículos iguales, o sea, si eres minusválido tienes un 10% de cuota de discriminación positiva. ¿Vale? A lo mejor tienes un currículo peor, pero como tienes un 10%, pues hacen la discriminación positiva. Pero no estamos hablando de discriminación positiva, estamos hablando de igualdad y de llevar la igualdad a la realidad. L'última obra que intento muntar l'any que ve és una tia que es triplica en tres, és un musical en músic, una tia que es triplica en tres intentant ser mare professional i amant i tenir una vida sentimental. Vull dir que jo parlo del que a mi em dóna la gana i el que a mi em preocupa, que és el que he vist al voltant els últims anys. Vull dir que no és... I és una bogeria una mena de sitcom amb bogeria d'una tia que es torna majareta intentant fer les tres coses alhora, que és el que se suposa que fan les dones ara. Però a l'hora d'escriure un text retallant, en aquest moment de què ens ve de gust parlar? De satires, del que significa parir, de les guarderies o de si ja no pots lligar les discoteques perquè volen al sobaco, perquè la gent ja no fuma, jo què sé, de tonteries, era una cosa... Parlem de tot, però parlem també de la política de que no tinguin un... El percentatge de dones que cobraven menys que els homes per la mateixa feina havia augmentat. Que la violència de gènere s'havia extès, o sigui, cada cop baixava més l'edat de violència de gènere entre més joves. Clar, tu estàs allà i això ho sents i et ressona i tu quedes. Doncs hi ha gent que no se n'havia enterat i encara estava dient que estava molt bé. No, si hi ha un recés. El currículum no suma y siempre estás en la casilla de salida, no hay cuerpo que lo resista. Tot és molt més pervers que tot això, o sigui, no és tant que digui no tu no perquè és noia, no dramaturgia no, sinó que hi ha coses molt més perverses. És una cosa, una conversa que parla també per boca de la Carme Portacelli, perquè no estem parlant d'això, gran feminista que m'ensenya, i jo he tingut un problema personal, familiar, i és que tinc un germà que parla de memòria. És un síndrome irreversible, que estarà des d'ara fins al resta de les seves dies tancat. Qui s'encarrega quan s'ha anat en l'aire tota la vida de la dependència? Les dones. En aquest sentit, explicava l'anècdota que jo vaig a treballar, em vaig sentir tractada per Granada com a persona, com a artista, perquè en cap moment de les múltiples entrevistes que vaig fer, sobretot els primers temps, amb directors artístics, hi havia una percepció, la pròpia mirada, el propi diàleg que s'establia, la pròpia conversa, les pròpies regles del joc social, donaven a entendre que hi hagués alguna tipus de qüestió de per què eres dona o deixaves de ser-ho. La gran diferència també és que aquí fem les coses d'una manera molt puntual, d'una manera molt folclòrica, és a dir, pots anar a parlar, doncs, això, les clàssiques i modernes i tal, perquè fes una cosa puntual, al moment donat, aquell any, el compromís, però no hi ha l'ànim de continuïtat. No hi ha el compromís que això s'ha de fer sine die fins que la cosa es resolgui. I en canvi, doncs sí, això que tenen els... Clar, no se'n recorden del dia que van començar, però ja sempre hi ha una... des de les sufragistes, no? Però no es baixa, el que jo comentava abans, que no es baixa la guàrdia mai, perquè si no queden com coses, dir, bueno, ya lo hemos hecho, el año pasado ya cumplimos, i ja han posat els dramaturgues i res doncs s'acaba aquí, no? Qui diu això no és només dramaturgia femenina. Si es fan obres que escriuen homes i que dirigeixen homes, acabem tinguent sempre tesis masculines o tesis que fan homes i mirades que fan homes, i està bé, però també està bé poder tenir un teatre fet per dones per veure com veiem el món, com escrivim, no des de dona, sinó des de jo, que soc dona i que soc moltes altres coses, però també soc dona i dedic jo, en el meu cas. Primer de tot amb el talent, jo crec amb el talent, per sobre de tot. Sí que és cert que també crec molt en l'educació i que si no comencem a educar una mica des de baix, doncs el tema social continua sortint. I crec que fa falta plataformes i llocs de visualitzar l'autoria femenina, la direcció femenina, perquè llegint molts textos femenins veus que encara hi ha la temàtica, una mica que comentaves tu, hi ha encara molt a dir des de la dona. Hi ha encara por, ràbia, no sé, temes que falta humor moltes vegades. Jo crec perquè és una realitat social que encara ens pesa molt i que quan tens un lloc per expressar aquestes coses, el que surt molt
és tot aquest rerefons de cuidar germà. Si les dones no tenim un espai per explicar des d'on volem el que ens està passant, doncs costa molt, perquè, com diuen les pallasses, l'humor continua sent un masculí. Elles necessiten fer cicles de pallasses, concretament, perquè el que volen dir i del que volen riure no té res a veure amb el que la societat en general està acceptant. I llavors és una mica... Jo crec que des de l'educació s'ha d'empènyer molt i hi ha d'haver plataformes de dir sí, autoria femenina, sí, mujeres que hablen de mujeres, sí, per poder que sigui visible aquesta realitat. Estava a Londres, estava a una universitat d'estiu i hi havia un noi palestí. I després d'acabar la meva lectura dramatitzada sobre l'obra que havia escrit allà, em va dir: quina sort que no hagis de parlar de política. És a dir, potser passa, Ariadna, que encara no podem ser prou èpiques perquè hi ha una cosa domèstica o molt pròxima que encara ens està fent de rèmora. No ho sé, I considero que hi ha moltes autores molt èpiques i tal, però em resultava curiós que només parlaven de nois. I responen a uns encàrrecs determinats d'homes a escriptors de la seva confiança, en els que confiaven. No hi havia cap dona escriptora entre aquestes. I n'hi haurà, jo crec que sí, perquè no pensar-ho, tinc l'esperança. Para conseguir las grandes luces, a lo mejor tienen que estar muchas generaciones, muchos años